Bon dia. Doncs bé, ahir partit disputat aquí a Arenys de Munt, on jo crec que es va viure un gran partit de hockey a nivell emocional, o sigui, feia molt de goig veure les graderies del pavelló d'Arenys de Munt ben plenes i sobretot molta emoció veient que més de la meitat del públic era de Mataró, no? Sap greu no haver pogut oferir un resultat més bo a l'afició, però realment, bueno, el partit va passar per diferents fases, no? Jo crec que una primera part on en certes parts del partit vam tenir domini, però no vam estar encertats en el marcador, ni en vol amb joc, ni en pilota aturada. Penso que crec que va ser una de les claus del partit, no? Que si nosaltres aconseguim ficar-nos per davant el marcador, la pressió i el nerviosisme s'haguessin traslladat a l'Arenys de Munt, no? Tot això va ser el contrari de la segona part, no? A l'inici de la segona part crec que comencem prou bé, però als 8 minuts ens marquen el gol, un gran gol de l'Arenys de Munt i a partir d'aquí doncs, sembla que comencem a apoderar-nos de nerviosisme, de sensació de voler guanyar el partit abans de començar a jugar-lo i ens va faltar potser una mica de calma, una mica d'estructura, una mica de paciència defensiva per anar remuntant-lo, no? Bé, ho vam intentar, vam estar molt a sobre, i la pilota aturada ens marquen el segon gol i bueno, intentem jugar al 5 contra 4 per intentar reduir distàncies o fins i tot empatar, però no vam estar encertats, no? També el suporter va fer un gran partit i això doncs, va dificultar molt les coses. Però bé, en general és un bon partit, amb coses a millorar com sempre i res, doncs, a seguir treballant, ara descansar una mica una setmaneta i ens tornem a pujar de seguida amb les piles ben recarregades. Gràcies.